Ernesto Andreu Minguet va ser metge, no era de Sedaví, però va viure a Sedaví a partir de la postguerra. Era una persona, pues, a veure, tots els que sou majors com jo, quasi som més joves, però algú més major se'n recordarà d'allò de les autoritats del poble, ¿no? El senyor farmacèutic, el senyor practicant, el senyor metge i el senyor rector, ¿no? I era ja les puertas vivas. Bueno, pues don Ernesto, que encara viu un fill a Sedaví, Carlos, era de les puertas vivas. Entonces no tenim la seguretat social que tenim ara. Havia una cartilla de seguro i una iguala. L'home, pues, com tot el món, quan tu estàs a la vista pública, diu no són bitllets de 1.000 euros que agraden a tots. Entonces, alguns vos diran que era una persona molt exacta i molt dura, o molt... i altres vos diran que va fer molt favor. No sé. El carrer li l'han dedicat, que és este, molt llarg, a ell per haver sigut durant molts anys, jo crec que des de 40 anys, metge del poble. Este que anem a creuar ara, este carrer és una història molt bonica i anem a situar-ho, que estigueu a gust, perquè vos la vull contar en tranquil·litat, perquè vos agradarà. Daniel Sabater Salabert, els pares i els iaios vivien en el carrer de l'Església, a l'altura on està el centre parroquial, i entonces el pare de Daniel se casen i hi havia eren molt treballadors, però amb molta imaginació de créixer i tal. Entonces vivien els pares i els abuelos i l'home diu, pues me'n vaig a València, se lloga una planta baixa a prop de les Torres de Serrans i munta un talleret. Però tenia la dona embarassada, la dona parix bessons i això que feien les dones, que sou dones i sou casats, això. Xiquets a la iaia i a iaios de Sedaví. I se'n ven la bessonà i el que fan també les mares, que tots ho heu viscut. Filla, i si xiquet li se transparenta les orelles, no tens prou llet. I si xiquet de Sedaví no se'n va. Però dona, com me vaig deixar el meu fill a Sedaví? Tu t'endús a la xiqueta, que la mare parla, la tia Maria la Rata, que viu al seu costat, té unes mamelles precioses i te l'alimenta el xiquet. I allà tens tu que el Danielet, a la setmana de l'Aixa de València, torna a Casuelos, a Sedaví. Claro, és que tenim nets, pues, què fem els buenos? El xiquet així no volia moure, com a tontos, no? Ven a alimentar la lleteta. Ho enteneu, tot el que vos estic dient? I entonces no volia, però clar, als 4 o 5 anys, els pares diuen que a mi ja estava d'anar a veure a Sedaví, és que estarem d'un pare i de ta mare. I entonces se'n va al taller, se'n va viure a València. Anava, era molt, ara vos diré uns apunts que m'ha pres perquè és molt interessant, era molt vividor, era un xiquet molt viu. I entonces, quan té 10-11 anys, s'escapa ja del taller de son pare i se'n va a la Malvarrosa a veure com pintava Sorolla. Sorolla i els seus deixebles, estaven pintant bona mar. I ell agarra aquest estil, pinta quadres amb molta llum i tal, però als 16 anys s'escapa i se'n va a Madrid. Com és menor d'edat, la Guàrdia Civil, la policia, l'agarra, diu d'on és, qui drena a València i van els pares. Van els pares i ell no vol tornar a València, ell vol viure a Madrid i pintar a Madrid i tal i qual. I entonces se guanya la vida pintant palmitos. I clar, pintant palmitos i passant fam. Però ara vos llegiré perquè és que no vull que me s'olvide ningú dato. M'ha fet una xuleta com els xiquets quan estudien, perquè és molt interessant. Diu que se'n va està pintant a Madrid, li se queda a Madrid xicotet i se'n va a França en 16 francs i sense saber parlar francès. Entonces va a França, passa tal qual de fam i troba unes monges, les monges de la Caritat, que l'acullen 2 anys, perquè havia d'allí 2 o 3 monges espanyoles, és una llàstima, a condició de que es repinte el convent, que algun quadro, bueno, el tenen allí, però clar, la seva vida no era una vida de convent, ell no volia deixar d'això. I entonces se'n va, en 1914, torna a Madrid i se posa a treballar a repassar i a restaurar mobles antics i a pintar quadres i això, no? I el que passa és que en aquest temps mor son pare, i a dins la mort de son pare el trastoca.
el trastoca físicament, psicològicament, de manera que tot el que n'hi ha abans pintat ell en llums, i clar, en un tema podríem dir mediterrani, se transforma en un clima de terror, de calaveres, ara després us ensenyaré que tinc així les mostres, de cristos destrossats, destruïts, de magdalenes desfamèliques, molta mort, i se fa molt tenebrós. Fa una exposició a Barcelona, fa una exposició a Madrid, en eixa pintura, i fracassa totalment. Fracassa totalment, i en vez d'acollonar-se, l'home se'n va a Nova York. Se'n va a Nova York i en els quadres baix del braç, enrotllats en les pintures, va venent, va ensenyant-ne uno, la verdad, i va ensenyant-lo per allí, i entonces un americà que li agradava molt tota la cultura i la pintura espanyola, li el compra. He fet com d'això perquè us sabereu, era el Mr. Untington, no sé si ho pronuncio bé, però ha existit aquesta persona que és la que li compra el quadre. I què fan aquests diners? Se'n va a Cuba. I en Cuba, en aquesta època, tot allò dels cristos desfets, a trossos i les malaenes totes arrepentides, es enxissava. I claro, i a més hi havia un círculo valenciano, l'acull, m'emprèn a fer-li propaganda, ven tot el que pinta, diu, pues ara me'n vaig a Mèxic. Era un xiquet, ja veieu, tranquil·let, igual xiquet. Se'n va a Mèxic i en 1923 torna a Espanya i entonces se afinca a Salamanca. En Salamanca coneix a la filla d'un sacristà, d'un convent, i que és una musa que li inspira, i m'emprèn a pintar Tereses de Jesús. Tereses de Jesús, en la cara d'aquella de místiques tenien poc, però a la gent li agradava, perquè havia una Teresa de Jesús guapa, ella, i a collons, pues esta a mi m'agrada. Èxito rotundo. I va guanyant diners en aquestes exposicions. Però, diu, Salamanca no és per a mi. I torna a París altra vegada. Torna a París i torna a passar fam i privacions perquè se gasta tot el que tenia intentant pintar el que ell volia pintar i no li comprava ningú. Però al final, al cap de 2 anys estant en París, m'emprèn a rebre gent que li agrada, que el titulen pintor de los símbolos, retratista de almas, pintor de brujas, i acaba, perquè vegeu, té quadres d'ells en Inglaterra, Suïssa, França, Alemanya, Estats Units, Itàlia, Àfrica del Sud i quasi tots els països sud-americans. O sigui que... I després, clar, torna i mor a Barcelona en 1951 i és la seva filla Carmen Sabater la que s'encarrega de replegar tot el legat de son pare. Fan diverses exposicions a Barcelona, a Madrid i així a València també, a l'Escola de Belles Arts de Sant Carles fa 3 o 4... i ja entra dins de lo que seria un pintor consagrat. A este home està dedicat este carrer.